miqueta de silenci, com cada dia et poses a pregar. Et trobaràs amb Jesús, també ara. Alguna vegada has anat a missa el diumenge de Rams? Aquest dia, en moltes esglésies, la gent porta branques d'olivera o un altre tipus de branques. I hi ha un moment que es beneeix i es canta. És per recordar el que va passar amb Jesús un dia a Jerusalem. Jesús anava a Jerusalem. Quan va arribar a un lloc de les afores, va dir a 2 deixebles: «Avanceu-vos i entreu en aquest poble que hi ha allà davant. Trobareu un ase lligat. Porteu-lo, i si us pregunten, digueu que és per a mi». Ho van fer així. Quan van portar l'ase, Jesús va muntar en ell i va entrar a la fi a Jerusalem. La gent el rebia com un rei, agitant branques d'olivera i posant mantells sobre el camí perquè els trepitgés. Tots comentaven les meravelles que li havien vist fer i deien: «Beneït sigui el rei que ve en nom del Senyor. Pau en el cel i glòria en les altures». T'imagines l'escena? Tanca els ulls i intenta imaginar com va ser. Jesús entra a la ciutat i la gent el rep com un rei. És com si fos avui, quan un futbolista famós arriba a un estadi i hi ha molta gent a fora demanant autògrafs. O en una estrena de cinema, quan arriben els actors i hi ha molts fotògrafs. Però amb Jesús encara molt més. Però Jesús era un home senzill, no era poderós, ni ric ni famós. Però les persones reconeixien les seves meravelles que havia fet. Per això, el rebien i li deien alguna cosa així com: «Jesús, ets genial. Saps quines coses va fer Jesús? Va curar malalts, va perdonar les persones equivocades, va proposar un missatge d'amor per a tots». Tot això estava molt bé. Jesús també pot fer avui meravelles dintre de cadascú. Ens transforma per dins, ens ensenya a estimar-nos, ens obre els ulls per veure tota la bellesa del món i de les persones. Demana-li a Jesús que faci meravelles en tu. Quan cantem a la missa el Sant, estem recordant aquest moment. És semblant al que cantaven i cridaven els que veien a Jesús, que ell és el Sant, el Déu de l'univers. Sant és el Senyor, Sant, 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 Sant és el Senyor, Sant. Sant, Sant, Sant és el Senyor, Sant, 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 Sant és el Senyor, Sant. Déu proper i solidari, encarnat al nostre món. Déu fet persona humana, mostra'ns com ser més humà. Sant, Sant, Sant és el Senyor, Sant, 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 Sant és el Senyor, Sant. Déu proper i solidari, encarnat al nostre món. Déu fet persona humana, mostra'ns com ser més humà. M'imagino que Jesús està davant meu i li dic també: Beneït siguis Jesús.
Per què estimes totes les persones? Beneït siguis Jesús. Per què toques el cor dels que estan sols? Beneït siguis Jesús. Per què estàs sempre amb mi encara que no me n'adoni? Beneït siguis Jesús. Per què m'ensenyes a ser una bona persona? Beneït siguis Jesús. Senyor, tu ets el meu amic. Tu em coneixes pel meu nom i m'estimes. Tu has acompanyat els meus passos de ben petit, de vegades sense que me n'adoni, de vegades clarament. Senyor, tu ets genial, perquè ets el meu amic. Lloat siguis Osana, beneït siguis Jesús. Glòria al Pare, al Fill i a l'Espírit Sant, com era al principi, ara i sempre, i als segles dels segles. Amén.